El cabaret per antonomàcia va ser el Barcelona de nit. O sigui, era el cabaret, el sabor, les taules, l'escenari baix, les taules que eren tot al redador, l'escala, n'hi havia escala que sortia, estava enganxada i sortia del fons, baixava per les... O sigui, era a l'espai superaprofitat. S'ajuntava l'Antoni Ribas, el director de cine, tots els periodistes de l'època, el Sandoval, el Peiró, la Delina Castillejos, tothom. Era com un... Vamos a bajar a los infiernos. Però, claro, com, després, quan traspassaves la porta, en el fons era el cel, allò. A fora era l'infern, però dins era el cel, perquè podies volar amb els àngels. I era l'espai per antonomàcia, però és que poc abans va haver-hi el que estava, on està, més o menys on està la Conxa. La Conxa una mica més abans. I el Gambrinus era fascinant, perquè el Gambrinus tot era transformisme. O sigui, no havia dones. Però ja estava Madame Artur, estava... Bueno, totes, totes. Allà no treballaven homes. Bueno, no treballaven homes, no treballaven... Tot era transformisme. Transformisme i travestí. I en el cas de la Bandol, ja era transsexual, perquè estava operada, que va ser la primera. I després la Bandol se va anar al Barcelona de nit. Van ser els dos espais. El que passa és que el Barcelona de nit és el que... O sigui, per mi n'hi ha... Els referents a Barcelona són Barcelona de nit com cabaret i com music hall, el Molino. Per parts, la Cúpula Venus era els que volíem. Los modernos, que volíem donar un pas. Nosaltres, Robastesa, que era el grup, neix abans que Comediants i abans que De Goll de Gom i abans que La Cubana. Nosaltres som els primers. Nosaltres fèiem espectacles que els tios ens vestíem tots de dona, sense cap problema. Vull dir... No, i no érem travestis, fèiem transformisme. I què volíem fer? Volíem, amb l'esprit del cabaret alemany, Brecht, Courbail... A mi van bastar Loles León, Pepe Rubianes i Colom Bayoni, que eren els clowns de Fellini, Rafael Álvarez el Brujo, Cristalem. I per allà va passar tothom, n'hi havia cues per veure... Ah, i Àngel Pavlovski, un altre que va fer el salt. Va fer el salt de fer el cabaret tradicional, que és el Barcelona de nit, a fer el cabaret intel·lectual, intel·lectual entre cometes. Penseu que les cues arribaven de la Cúpula, arribaven fins a 9 de la Rambla, que llavors era Conde de l'Assalto. Jo el que em va enamorar, i després me'l vaig emportar sempre amb mi, era el Pirandello. Perquè Pirandello tenia una cosa que amb aquesta professió per mi és vital. Era bona persona. Us ho juro que jo sempre he volgut treballar amb bona gent, perquè m'he trobat de tot. Pirandello era un tio a favor d'obra, no et posava problemes, coordinaves les històries junts, o sigui, no... M'entens? I era... Ell et fotia... Ell tenia el famós número, que el va fer sempre, que era la Marlène Dietrich i acabava en Edith Piaf, que a més ho feia de collons. Ho feia molt bé. I l'altre era quan se posava xapucera. Vull dir, feien un número, la Madame Artur, ella, el Pierrot, no sé, i feien de putes. Que era molt divertit, perquè eren tres... Jo em quedaria amb ell. Ara obro una altra carpeta, i és la Barcelona preolímpica. Aquí n'hi ha un cuento xino, que és que Barcelona, la transformació de Barcelona van ser aquests 5 anys. L'altre va ser una transformació de model de ciutat i urbanística. És una altra història. Però la veritable transformació de Barcelona va ser Mort de Franco i Los tres jinetes que lleguen. Tota aquella època de la pre-Barcelona,
La Barcelona preolímpica pensa que el que es fa és eliminar carrers d'aquí darrere. La Rambla de Raval no existia. Per fer la Rambla de Raval es van cargar i treure putes, travestis, que no es veiessin. És que no n'hi ha cap dubte. A veure, la Lole s'ho segueix dient. La Lole sempre diu, ¿por qué te fuiste de Barcelona? Dice, porque la Ferrusola no me quiso. Porque no quería los artistas como yo. Porque no... Per això dic Pujol, la cultura és una altra. Què fa la Ferrusola? Se'n va a París amb el Max Kanner a fitxar els soldats per fer l'obra faraònica de vidre que tenim, que està molt bé, però clar, a veure, no li interessava en absolut. Es destrueix el Barcelona de nit, tot, no, si és que no queda ningú. Que es punxessin, no tantes. Ara, el Sida sí. El Sida va ser una massacre. Però vedets que jo havia tingut la Yanni Forner, gent que jo havia tingut, hòstia, el Fernando Fornés, que l'havia tingut... Molts artistes, se'n van portar molts artistes. I vaig dir, a Barcelona el que estem fent és tillerisme cultural. ¿Dónde está la bolita? Vaig dir, lo del paral·lel és mentida. El paral·lel mai tornarà a ser el paral·lel. Mai. No enganyem. S'està enganyant. Però el Molino, els espais importants, no li pots donar a l'associació dels amics de la rúcula i els que juguen a la petanca. Li tens que donar a professionals, perquè aquests, els amics de tal i tal, ja tenen els seus, els barris, tots tenen els barris Casals. Jo he donat tot el meu llegat, està en el famós Arxivo La Fuente, ja heu sentit parlar d'això? Bé, que ara no és Arxivo, ara ja és Ministeri de Cultura. Ho tenen allà, perquè aquí Mora la Crista, aquesta és una altra carpeta, Mora la Crista, a l'Institut del Teatre, escolteu, tinc el tema de la Crista, ja et direm alguna cosa. Museu del Teatre, aquí a Palau Güell, ja et direm alguna cosa. Això a l'any 2004, quan va morir. Va aparèixer a l'Arxivo La Fuente i tot està. Acabarà a Santander i m'encanta. Almenys avui en dia busques Arxivo La Fuente i Joan Estrada i en trobes. I em ve molt de gust que el meu net i el meu bisnet, quan ho mirin... Per què? Per què no cuidem? Per què el Nazario ho envia a l'Amèrica Sánchez, al Mariscal? Per què? Ja ho canta el cantautor. El meu país petit, i tan petit...